Bé, jo m'afilié al PSPB als 18 anys perquè pensé que estar en un partit polític i participar de la vida política és la millor manera, efectivament, d'ajudar a que aquests canvis es produïsquen i protagonitzar l'evolució del nostre poble com a societat i com a país. Aleshores, nosaltres el que faríem, si entrarem a governar a l'Ajuntament, seria prioritzar els serveis socials i sobretot l'ocupació. És a dir, la gent al final també es cansa de viure de subvencions i de viure d'ajudes. La gent el que vol és ser independent i ser autosuficient. I per tant, jo crec que l'Ajuntament hauria de volcar-se de ple en unes polítiques de foment de l'ocupació reals que serviren per a crear els escenaris per a que empreses del poble i ciutadans del poble pogueren efectivament crear llocs de treball. Parlar de llibertat en l'actualitat sembla que ens transporta a temps passats on la llibertat doncs, no existia, no? Però bueno, tenint en compte algunes de les decisions que està adoptant l'actual govern del Partit Popular, sembla que parlar de llibertat doncs, tornarà a estar en l'ordre del dia, no? La llei de l'avortament, per exemple, que afecta la llibertat de les dones, la llei de seguretat ciutadana, que afectarà la llibertat per a manifestar-nos, etc etc. Jo crec que la llibertat ha de ser un valor que s'ha de blindar en les lleis i en la Constitució per a garantir que tots els ciutadans se senten lliures d'expressar-se, d'opinar i de decidir. Per a canviar o superar la situació que patim ara de crisi actualment, hi hauria que canviar aquesta política liberal conservadora de l'austeritat que està asfixiant a les classes populars. Hem de deixar o hem de començar a implementar polítiques que deixen de preocupar-se tant dels mercats i que comencen a preocupar-se més de les persones. Cada vegada la diferència entre rics i pobres és més gran. És a dir, cada vegada hi ha més gent pobra i cada vegada els rics es fan més rics i de manera més ràpida. Jo crec que està fent una gran tasca per a combatre sobretot la desafecció que existeix en la política i fer-li veure a la gent que la política al final és una cosa que ens ocupa a tots, no? Perquè ens afecta a tots. I crec que ampliar la participació en estos nous camins que heu encertat és tot un encert i un èxit.